La proposta de govern obert, engegada per l'Ajuntament de Cardedeu, ha fet la segona i última sessió dirigida a tota la ciutadania. En aquesta xerrada, l'expert en polítiques públiques, Fernando Pindado, ha parlat de les diferents formes de participació en l'àmbit municipal. Des del seu punt de vista, per a millorar la qualitat democràtica, cal impulsar les consultes populars i els espais de diàleg entre el teixit associatiu. A més, Pindado considera que la vida política ha d'aprofitar les potencialitats d'internet. Qualsevol eina que pugui millorar això ha de funcionar. Quan es va posar en marxa la impremta, va canviar el sistema de vida. Quan la gent va aprendre a llegir i a escriure, va poder conèixer més, tenir més coneixement. Ara la xarxa internet ajuda a tenir un altre tipus d'informació, un altre tipus de coneixement, i la política ha de buscar la manera de connectar això. Bueno, estem en un moment de transició. Un cop finalitzada l'exposició de Pindado, els assistents han debatut entorn les millores que podrien fer-se a Cardedeu. Les seves aportacions es recolliran en un document que contribuirà a desenvolupar el reglament i la implementació del govern obert a la vila.